Soc la Txell Botey, tinc 44 anys, soc mare de dues nenes, la Nora i la Irina, i soc actriu. I amb la meva parella, en Xavi Dáñez, tenim una companyia de teatre que es diu Teatre al Detall i que aquest any fem 15 anys. I en fa 7 que ens dediquem a fer espectacles destinats a públic familiar. Els arbres són l'un, dos, tres, ja, són punt de partida perquè... Aquest últim any ens hem dedicat sobretot a anar per tot Catalunya i per les Balears, i també hem anat a Madrid i a Santiago de Compostela a fer La nena dels pardals, que és l'últim espectacle que hem fet i que ens ha donat moltes satisfaccions perquè doncs hem rebut el Premi de la Crítica al millor espectacle per a públic familiar, el Premi Enderroc, el millor disc per a públic familiar de la banda sonora de l'espectacle, el Premi de la Mostra d'Igualada, que és el festival més important que es fa a Catalunya sobre teatre familiar, el millor espectacle per votació popular, i després l'últim, la cirereta, doncs, que va ser el Premi Butaca, que ens van donar la darrera tardor. Som part de la branca, principi final i punt de partida perquè... Doncs la notícia de la nominació la vaig rebre amb molta sorpresa, perquè no m'ho esperava gens, també molt agraïment perquè pensessin en mi, i em fa fer molta il·lusió, que, sobretot per el que em va dir en Josep Miracle, que és el que m'ho va dir, que em va dir que hem pensat en tu per l'alè poètic que poseu en els espectacles que feu per tots els públics, i és veritat, hi ha molta poesia en la feina que fem, i bé, m'ho agafo sobretot com una nominació no a mi personalment, sinó a la companyia, i per tant la comparteixo totalment amb en Xavi, el meu company, i amb la resta d'equip, però sobretot amb ell, que és l'altra ànima de l'espectacle. I ho faran a tot.